El nostre grup municipal ens ratifiquem en els motius que ja vam expressar en el ple extraordinari del 20 de gener, de no aprovar la seva gestió i, conseqüentment, el pressupost per al 2025, i que fan que avui no votem favorablement a la seva moció de confiança. Senyora Orriols, no podem admetre que vostè, que té menys d'un 20% dels vots dels ripollesos, vulgui imposar la seva política esbiaixada basada en el victimisme, el voler imposar sempre el seu criteri que li impedeix arribar a acords amb la resta de grups municipals que representen més del 80% dels ripollesos, el voler governar a força de tuit i de manipulació, la recriminació a tort i a dret i l'amenaça constant a través de les xarxes socials que no fan més que fustigar l'entorn social i polític i no aporta res de bo als ripollesos, ans al contrari, només genera crispació i vulnera la convivència ciutadana. La manca de gestió en polítiques de foment de civisme i la convivència, l'ús del català, del llenguatge correcte i respectuós i en la promoció de polítiques de dinamització econòmica, social i cultural en les que s'identifiquem la majoria dels ripollesos. Senyora Orriols, en aquests 18 mesos que portem de mandat, gràcies a la seva manera de procedir, Ripoll ha deixat de ser important per al seu patrimoni cultural, industrial, teixit social i està en boca de tothom només per la polarització política que vostè fomenta. Al nostre grup municipal no li donarem suport. Per què? Perquè cal restablir un entorn social afable, on es pugui parlar de tots els temes i on es puguin escoltar totes les opinions sense discriminacions. Cal treballar per un Ripoll de tots els ripollesos, on s'impulsi el comerç, l'indústria, el turisme, l'habitatge, la preservació del patrimoni natural, cultural i el teixit social. Cal que tots els ripollesos recuperin el sentit de pertinença i el gust per treballar per al creixement econòmic i social de Ripoll i el benestar de tots els ciutadans, exercint els seus drets i atenent també a les seves obligacions, fomentant la cultura, el civisme i la responsabilitat ciutadana de tots i de cadascú. Per tot això, nosaltres votarem no a la moció de confiança i no farem cap resposta a totes les al·lusions que hagi pogut fer durant els seus comentaris.